encantats de veure tanta gent avui aquí i volem expressar la nostra gratitud a tothom per la seva presència. Com bé sabeu, avui el Partit Vinaròs Independent presenta oficialment la seva candidatura per a les properes eleccions i estem emocionats per estar aquí i compartir aquest moment amb tots vosaltres. Des del 1999, el PVI ha estat present en les eleccions municipals i ha tingut representació en l'alcaldia. A més, l'alcaldia del nostre poble, en el període del 2003 al 2007, sota la direcció de Javier Balada, treballa incansablement per millorar la qualitat de vida de tots els veïns i veïnes de Vinaròs. Però avui parlem del present, la candidatura per a les pròximes eleccions. És un honor per a tots nosaltres ser testimonis d'aquest esdeveniment tan important per a la nostra ciutat i el nostre futur. Avui tindrem l'oportunitat de conèixer els candidats i candidates que ens presentaran. Compartirem les nostres inquietuds i preocupacions amb els nostres ciutadans i ciutadanes i, sobretot, ens unirem per a construir un futur millor per a Vinaròs. Sabem que tenim un gran repte per davant, però estic segura que amb el suport del gran equip, l'experiència i el compromís del Partit Vinaròs Independent podem aconseguir-ho. El PVI ha buscat fer de Vinaròs una ciutat amb futur i volem recuperar la importància que va tindre en el passat. I així, sense més preàmbuls, deixem els representants del Partit Vinaròs Independent. Amb el número 21, Agustí Bailó. Amb el número 20, Rosana Ibáñez. Amb el número 19, Sergio Beltrán. Amb el número 18, Miran Miralles. Amb el número 17, José Víctor Arnau. Amb el 16, Sandra Cifre, que per motius personals no ha pogut assistir. Amb el número 15, Juan Blanchadell. Gràcies.
Moltes gràcies a tots. En primer lloc, vull donar les gràcies a tots els que avui heu assistit a la presentació de la nostra candidatura. També a tots aquells que per motius laborals i personals no han pogut assistir, però que m'han fet arribar el seu recolzament a través d'emails i de whatsapps. Com heu pogut comprovar, la candidatura que encapçalo és una candidatura formada per gent treballadora, gent preparada, que no viu de la política, però que vol dedicar una part del seu temps per a millorar la vida dels ciutadans i ciutadanes de Vinaròs. Hi ha un gran nombre de persones joves, que això és m'omplís de felicitat perquè ens assegura el relleu generacional. Però també comptem amb l'experiència d'altres candidats, que en el passat ens van acompanyar-nos per a que el PBI, el Partit de Vinaròs Independent, sigui a dia d'avui una realitat. Cap d'ells, i ho dic això de manera forta i molt orgullosa, cap d'ells s'ha donat de baixa a dia d'avui del partit, perquè tots tenim clar que els càrrecs no són per sempre. Per aquest motiu, els que han tingut responsabilitats de govern no tenen ni tenim cap problema quan el nostre cicle finalitza lliurar els nostres jocs a altres. Però vull donar-vos les gràcies perquè tots sempre heu sigut col·laborant. I aquesta és la millor fortalesa del nostre partit, del Partit de Vinaròs Independent. Crec de tot cor que som el millor equip d'homes i dones per aconseguir un Vinaròs dinàmic, capdavanter, que mira amb il·lusió el futur amb un sol objectiu: treballar per al poble de Vinaròs i no treballar per interessos de partit, com moltes vegades passa a les formacions grans d'àmbit nacional o autonòmic. També vull agrair a tots els joves del Partit de Vinaròs Independent que ens han fet molt visibles i ens fan en les xarxes socials, importantíssimes avui en dia al segle XXI, perquè a dia d'avui no es pot entendre de cap de manera al món sense internet i la seva globalització. I també vull agrair a la meva tia Librada, que és com una segona mare, que sempre està al costat nostre per recolzar més i per donar més força per tirar endavant. I sobretot al meu marit, a Pràxedes, perquè sempre tinc al meu costat. Us estimo. Després dels agraïments, donarem pas a parlar del nostre programa electoral, que us puc dir que està pensat i fet a mida de tots els vinarossencs, perquè aquest programa s'ha fet escoltant les vostres propostes, que ens heu fet arribar tots els dies que han sortit a les taules informatives i a través de moltíssima gent que ens han adreçat les seves propostes a través del correu electrònic. Per això em reafirmo a dir que és un programa realista, és un programa executable, perquè se podrà tirar endavant aquest programa en recursos propis de l'Ajuntament i també amb els fons Next Generation, que són una gran oportunitat per a dotar a Vinaròs de les infraestructures culturals, esportives, socials que es mereix el nostre poble i que de segur que si sóc la propera alcaldessa de Vinaròs ho aconseguirem i farem que sigui una realitat. El que sí que puc assegurar-vos és el següent, que no farem com l'actual equip de govern, que ha malbaratat els fons de l'UCI que haguem pogut servir per impulsar econòmicament Vinaròs i que han desaprofitat i gestionat de manera lamentable, sense dur a terme en tota la legislatura ni un dels grans projectes promesos. I ara passaré a parlar dels eixos fonamentals del nostre programa per a les properes eleccions municipals que tindran lloc el dia 28 de maig. Aquestes línies d'acció les considerem vitals per al desenvolupament de la nostra ciutat. Un primer punt que considerem importantíssim és la dinamització de la indústria i dels altres sectors econòmics. Per això promourem un creixement sostenible, fomentarem la inversió en infraestructures i tecnologies, la formació professional i la promoció de l'emprenedoria. Sobretot hi ha que engegar el polígon industrial de les Soterranyes, almenys la primera fase, que es va deixar arxivar l'expedient en la legislatura passada, perquè és un dels motors bàsics de la nostra reindustrialització, perquè tenim molt clar des del Partit de Vinaròs que és necessària l'arribada de noves indústries a Vinaròs
i per això disposem de més de 7.000 metres quadrats que són propietat municipal, tenim sòl públic per facilitar l'arribada d'aquestes indústries, perquè crearem ocupació i crearem nous llocs de treball. L'última data de l'ocupació no és gens bona per al nostre poble. Al febrer d'aquest any tenim una taxa elevada de desocupació. És del 18,21%. Això representa, a dia d'avui, que hi ha 1.815 persones aturades. Per això hi ha que treballar de valent per intentar tirar endavant aquesta primera fase del projecte del polígon de les Soterranyes, perquè Vinaròs necessita donar treball estable tot l'any, perquè malauradament a dia d'avui patiu una gran ocupació estacional. L'altre eix important és impulsar i donar suport al comerç local. Reduint la burocràcia i creant incentius i programes per a autònoms, petites i mitjanes empreses, per aconseguir que Vinaròs torni a ser un referent comarcal, perquè amb el pas del temps estem perdent la capitalitat de la comarca. Tenim clar que hi ha que fer canvis urgents dins del pla en general. L'Ajuntament no és una institució que està per posar impediments urbanístics. Té que facilitar la instal·lació de nous locals comercials i buscar solucions per reactivar el nostre casc antic, convertint-lo en un lloc atractiu per l'arribada de noves activitats, com ha passat en ciutats veïnes de la nostra comarca. Si ells ho han pogut fer, nosaltres també ho podem fer. Hi ha que apostar per aquest sector, perquè a dia d'avui dona feina a un gran nombre de vinarocents i vinarocentes. Ens hem adonat que hi ha nombrosos locals tancats i altres a punt de tancar, tal com se'ns ha comunicat. Alguns d'ells, probablement, perquè els lloguers són massa elevats, però també en uns altres que no s'obrin per les dificultats que es troben des de l'Ajuntament, perquè no compleixen en la normativa actual. Estem pensant que estem parlant del cas antic, no estem parlant d'un edifici nou que s'ha construït a les afores de la ciutat. Molts d'ells mai podran obrir si no es revisa el Pla General d'Ordenació Urbanística, la qual cosa, al llarg del temps, si no ho fem això i treballem de valent, es trobarem en un cas obsolet, buit, ruïnós i d'abandonament. Per tant, és necessari adaptar la normativa municipal per afavorir l'obertura de nous establiments i comerços al casc urbà. Som sabedors que no podem competir amb les grans superfícies, però sí que hi ha que treballar conjuntament i de valent en l'Ajuntament, associacions de comerciants, colze a colze, per reactivar-lo i per aconseguir que retorni una altra volta la gent a comprar a Vinaròs. Volem recuperar el centre de la nostra ciutat i convertir-lo abans que res en un gran centre comercial format per xicoteig establiment. Crec que és el futur. Un altre eix del nostre programa és impulsar les polítiques socials, implementant polítiques efectives i programes d'inclusió per garantir sobretot l'accés a serveis bàsics, l'atenció social als nostres majors i als més vulnerables. Per això cal sumar esforços en els serveis socials, perquè cada dia hi ha més gent que atendre. També ens hem adonat d'un gran problema que patim i que és necessari solucionar-lo, i és apropar l'administració a la ciutadania per a que puguin ser atesos en el moment en què ho necessiten i se'ls pugui resoldre els problemes de manera adient i ràpida. L'administració electrònica genera en moltes ocasions un allunyament de la gent més gran de l'Ajuntament. Són, al dia d'avui, la gent gran, els grans oblidats de les noves tecnologies i això cal resoldre. Treballarem per aconseguir també una menor pressió fiscal per a les famílies que ho estan passant malament. I també hi ha que facilitar les coses a les empreses per a que generen llocs de treball i riquesa, així com també potenciarem la cultura i l'esport. Vinaròs mereix polítics en experiència, tant a nivell professional com a nivell polític, que sàpiguen què volen i que sàpiguen com portar-ho a terme. Vull concloure aquest acte dient-vos que em sento preparada per a ser la propera alcaldessa i que estic i posant-me al servei de la meva ciutat. Els principals objectius del Partit de Vinaròs Independent a curt termini són els següents. Primer, adoptar accions que permeten ressorgir el comerç i els petits negocis del casc antic i crear les condicions necessàries per a que Vinaròs sigui atractiu per a l'arribada de noves empreses. A mitjà termini, construir un auditori municipal, que ja tenim el lloc, només falta la instal·lació,
i també construir un hort solar a la finca del carrer Major, perquè és una finca municipal, és una finca en la qual se pot instal·lar aquest hort solar, perquè hi ha que apostar, com he dit abans, per les energies renovables. És nostra, la podem oferir, i bé, això pot suposar un gran estalvi, si això tira endavant, pels pressupostos de l'Ajuntament. Només vull dir-vos una xifra. En la legislatura passada, en el 2022, hi va haver una partida per llum de 800.000 euros. Actualment, la partida que s'ha passat en esborrer és de 1.800.000. És a dir, la llum s'ha duplicat, com a aquesta casa s'ha duplicat, i és importantíssim que apostar per aquestes energies renovables per intentar que l'Ajuntament ahorri aquests diners i que aquests diners que es pugui ahorrar, que és fàcil d'ahorrar, i que els podria invertir en infraestructures que ens fan falta. Que us he comentat que ens fan falta moltíssimes coses i que es té que fer en aquests recursos. Per això hi ha que tindre seny a l'hora de com ho tens que fer per poder tindre aquests recursos a poder-los invertir en la nostra ciutat. I després, a llarg termini, completar la ciutat esportiva amb la seva piscina coberta. És ara, ara vine a nosaltres.